Bon dia, amigues i amigues de Compromís. De nou ací, en Brussel·les, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament. I ací fora l'oratge és terrible. Estem a Brussel·les, no para de ploure. Alguns de vosaltres no pareu d'enviar-me algunes, a través del WhatsApp, algunes fotografies del sol i de la platja. Vos les agraeix molt. Me donen una miqueta d'enveja, però la veritat és que també em donen energia. Esta setmana no hi ha hagut ni comissions ni tampoc plenari. Què fem els europarlamentaris durant aquestes setmanes, a banda de relacions i de preparar els nostres informes o els nostres debats? Doncs també patrocinar o participem en diferents activitats. I aquesta setmana la veritat és que ha sigut molt, molt activa. Per començar, vam ser els coorganitzadors d'unes jornades sobre la discriminació lingüística a la Unió Europea. Un fenomen molt preocupant que afecta a milions de persones, no únicament als valencians, ja ho sabeu, sinó també perspectives europees molt diferents. En Europa de l'Est, per exemple, s'està arribat a un punt de discriminació que arriba a les agressions personals. Nosaltres també patim, els valencians no podem viure de forma normal en valencià, si volem, i per tant tenim coses a dir i això va ser la meva intervenció allí en aquella jornada, que va ser molt explicativa i que va treure unes conclusions molt importants. Hem continuat ahir, organitzarem des de la nostra oficina de Primavera Europea una jornada molt important sobre la qüestió de la despoblació. I aquestes zones molt properes, molt nostres, d'àrees rurals que s'han despoblat durant els últims 40-50 anys perquè el model de desenvolupament no ha permès que la gent poguera fixar allí el seu projecte vital. Vingué gent, sobretot, de Castella i d'Aragó, ja sabeu, els companys del Partit Castellano, Junta Aragonesista, d'Equo, que estan en la nostra coalició, però també tinguin representació nostra, gent que vingui dels ports, del Maestrat, que també són zones que han patit molt la despoblació i que necessiten urgentment plans per a fixar la població i, si fos possible, fins i tot, repoblar i tornar a la vitalitat aquells espais, perquè estem parlant de persones i estem parlant també de gestió del territori. És una qüestió fonamental i volíem que la Comissió Europea ho tinguera en la seva agenda. I avui he participat en uns altres dos esdeveniments. El primer ha sigut sobre la Puig de l'extrema dreta a Europa, una situació molt preocupant, i aquests partits xenòfobs, anti-immigració, anti-europeistes, amb un nacionalisme exacerbat, amb una concepció ètnica, mítica, màgica de la identitat, sobretot, que diferencia entre nosaltres, que som els bons, i els altres, que són els dolents, i que estan pujant moltíssim. Mireu el que ha passat a Àustria, on una persona de l'extrema dreta ha estat a punt de ser la guanyadora de les eleccions presidencials. Afortunadament, el candidat verd ho ha impedit, però, òbviament, la situació és molt, molt perillosa. També hem debatut sobre això i finalment he participat també en una jornada molt interessant sobre les famílies Rainbow Families, les famílies de l'Arc de Sant Martí, les famílies LGTBI, aquestes famílies que aspiren a ser famílies normals però que tenen molts problemes legals. Problemes legals dins de la Unió Europea. Per exemple, sabeu que a casa nostra se reconeixen els matrimonis homosexuals i que poden tindre xiquets o xiquetes adoptats. Però si això no es reconeix en un altre país de la Unió Europea i una família, un matrimoni homosexual amb fills adoptats, una família LGTBI decideix anar a viure a aquell país, els seus drets es respecten? L'adopció és reconeguda? El seu matrimoni té els mateixos drets? És reconegut com a tal? Doncs en moltes ocasions no. I per això hem demanat a la Comissió Europea que harmonitzi, que treballi i que posi ordre en aquesta situació per a defendre la igualtat entre totes les persones, entre totes les modalitats de família voluntàriament escollides. Un tema delicat, un tema que exigeix molta energia i que així dins també té molta oposició de sectors molt conservadors. Ja veieu que ha sigut una setmana en la que no hem parat. Nosaltres continuem treballant a la valenciana, que és la forma de treballar per a que les institucions se posen les piles i servisquen a les persones per a tindre un món i un futur cada dia millor. A la valenciana ho fem així, al Parlament Europeu, i molt pront ho farem amb moltíssima força allà a les Corts Espanyoles. Això és tot per avui. Una abraçada molt forta des de Brussel·les, des del Parlament Europeu, des del vostre Parlament. I demà estaré a Almassora i després demà estaré a la Costera, a Canals i a Xàtiva per parlar en directe amb els que vulgueu vindre de les coses que fem així i dels projectes que tenim i de la força que té a la valenciana.